amb clau molt interna hi ha hagut l'adaptació a l'executiva mancomunada, i això és una realitat. És a dir, les grans empreses d'Osona, en línies generals, doncs, en els últims anys han desaparegut, i ara mateix la majoria de delegats implicats en l'organització tenen entre 15 i 20 hores sindicals al mes, i amb 15 o 20 hores és molt difícil, doncs, fer estructures. Per tant, aquesta executiva mancomunada té molt sentit. Després, altres reptes importants que penso que tenim a sobre la taula, doncs, és tot el tema dels moviments socials, tot el tema dels aturats, no? De com organitzem i donem veu i participació i propostes als aturats. Hem tingut un suport molt ampli. També és cert que, diguéssim, els últims 4 anys hem fet molt equip a la comarca. Els delegats ens han intentat sempre implicar moltíssim a tots els sectors, i això al final també, doncs, els resultats aquests es veuen. Han sigut 4 anys de moltes mobilitzacions, sobretot els últims 3, amb 3 vagues generals, i això també ha provocat cada vaga general, i els deia, cada vaga general sortim amb més cohesió. Sabeu, la setmana passada sortien les dades de l'atur. Aquí, a la comarca d'Osona, sortia que hi havia 3.872 joves aturats fins a 34 anys. Això significa 152 joves menys que l'any passat. Una gran notícia, però a veure, realment algú es creu que aquests 152 joves que han trobat feina, han trobat una bona feina, han trobat la feina de la seva vida, han trobat una feina amb condicions laborals dignes, algú s'ho pot arribar a creure? Però si aquí a Osona només el 12% de joves osonencs tenen un contracte indefinit. Tots els altres tenen contractes temporals. No parem de rebre denúncies a l'Oficina Jove d'Osona que empreses d'aquí estan explotant i s'estan aprofitant dels treballadors més joves. Per tant, ja està bé de dir que estem molt orgullosos d'aquestes dades. Nosaltres, per la ciutat, és important, doncs, la força del sindicat. Tots sabem, doncs, i vosaltres encara més, la situació complicada que vivim i com és important, doncs, tenir aquesta visió del sindicat, aquest treball conjunt, per poder anar millorant, doncs, el que és entre tots la possible millora del nostre país i dels drets socials. Per això, doncs, per nosaltres, i com aquest fet que és important, la vinculació sindicat-ajuntament és, diguem-ne, present, en el sentit que, per exemple, són presents els sindicats en l'organització de diversos consells assessors, consells participatius de la ciutat, com pot ser, doncs, l'organisme de fires i mercats, com pot ser ara la ciutat ha creat, doncs, el que és la Creacció, un organisme, doncs, que vol crear el que és emprenedoria social amb l'Ajuntament i la Universitat de Vic, i els sindicats també hi són presents, o com també en el Consell de Ciutat. La UGT Sico és una organització que sempre ha estat al capdavant, que sempre ha anat situant les alternatives, les propostes a la comarca d'Osona, i en aquest cas no és diferent aquest congrés. Jo em felicito, doncs, de que continuem avançant i fent propostes des del punt de vista del desenvolupament de la comarca, sobretot pel que fa referència, doncs, a la reactivació econòmica, que a la comarca d'Osona passa fonamentalment per la reactivació del sector industrial en general i segurament, doncs, particularment per la indústria agroalimentària, que hem de potenciar i que hem de fer que sigui un dels eixos fonamentals de l'activitat de la comarca d'Osona. La transformació és un dels elements claus de cara al futur. Però aquesta és una comarca, doncs, que no només té indústria, té paisatge. Per tant, també des del punt de vista del turisme l'hem de treballar a fons, perquè jo crec que té moltes oportunitats. Això és una comarca que no té una massa, diguéssim, s'han perdut 8.000 llocs de treball a la comarca d'Osona i no té una dificultat de massa crítica per crear llocs de treball. És cert que el sector agroalimentari, per la seva conjuntura i realitat, no ha patit com els altres sectors, però nosaltres ja vam ser monocultius del tèxtil, després no vam ser monocultius però vam posar totes les garrofes en la totxana. Jo penso que el futur ha de ser agroalimentari, però també necessitem els altres sectors per no posar mai més totes les cireres en un sol sector.